Vaig fer primer de tot un grau superior de telecomunicacions per saber si realment m'agradava el que eren les telecomunicacions i vaig tenir un profe que per mi va ser el que em va incitar a seguir estudiant perquè em va dir que veia que podia treure la carrera. Jo crec que telemàtica toca molta part de programació, molta part de xarxes i és com una mica veure de tot el que t'ensenyen, què és el que t'agrada i poder especialitzar-te, que és l'últim any, el que és més específic. Inquietuds tecnològiques, sobretot, i molt autoaprenentatge. Jo crec que és una de les coses que has de tenir. La feina la vaig trobar fent pràctiques per la carrera, per fer la part de pràctiques. Llavors em van contractar ja com indefinit i després d'això portava quasi 3 mesos a l'empresa en la que estava i em van contactar d'una altra amb una mica de sou i més aprenentatge i vaig fer el canvi. Però en principi jo crec que una vegada fas les pràctiques a un lloc tens molta probabilitat de quedar-te. La millor lliçó que he après aquí a la UPC és el treballar en equip i conèixer a tot tipus de persona i poder-me adaptar a ells.